Mollet és una de les 55 poblacions nominades al Premi Ciutats Educadores de l'any vinent. Aquests guardons els atorga l'Associació Internacional de les Ciutats Educadores i valora les accions que es fan en matèria de sostenibilitat en diferents àmbits. Bona nit, Pau Sepúlveda. Quan es coneixeran les ciutats guanyadores? Bona nit, Alba. Doncs serà al febrer quan es donaran a conèixer les tres ciutats guanyadores, és a dir, les millors ciutats educadores. Al maig s'entregaran físicament aquests guardons en una cerimònia que se celebrarà al Brasil. Amb aquesta nominació, Mollet ja es dona per reconeguda i també posa en valor aquells projectes sorgits del Consell d'Infants, que tenen com a objectiu fer de Mollet una ciutat més sostenible. Recordem que de les 55 ciutats nominades, només 11 són de l'estat espanyol. El racó de reciclatge a les escoles va ser una proposta sorgida del Consell d'Infants de Mollet de l'any passat. Amb aquesta iniciativa, els mateixos alumnes es marcaven com a repte reciclar millor i aprendre a fer-ho correctament. Per projectes com aquest, Mollet està nominada al Premi Ciutats Educadores 2024. De la seva candidatura també s'han valorat altres projectes que es duen a terme a la ciutat, sobretot en matèria de sostenibilitat. Sobretot també amb el reciclatge que hem dut a terme en algunes escoles i ara implementarem amb d'altres, que és el racó del reciclatge, tant a dins de l'escola com també a fora quan fan l'hora del pati. Doncs també això és un pla d'actuació en fons de sostenibilitat, no? I a part també vam crear també una altra actuació enrere uns altres anys que tractava també del consum d'aigua, no? De fer-ho d'una manera més sostenible, no només a les escoles sinó arreu de la ciutat. Aquesta és la primera vegada que la ciutat està nominada a aquests premis. Per aquesta edició s'han seleccionat 55 ciutats d'arreu del món, 11 de les quals són espanyoles. Per l'Ajuntament ja té molt valor que hagin nominat a Mollet per aquests guardons. La veritat és que estem molt contents, no? Perquè és un reconeixement de la feina feta que hem dut durant tots aquests anys amb el Consell d'Infants Municipal, on hem treballat diferents accions i diferents plans per tal de millorar la sostenibilitat de la ciutat, tant en espais verds com d'aigua o com de llum, no? I al final també doncs, estem molt contents d'aquest reconeixement, no només de la feina feta per part de l'Ajuntament, sinó també de totes les escoles de la ciutat que hi han participat. El premi s'atorgarà a tres de les poblacions nominades. Els guardons es lliuraran durant la 17a edició del Congrés Internacional de Ciutats Educadores, que se celebrarà del 21 al 24 de maig a Brasil. Unes jornades on es debatrà i reflexionarà sobre la sostenibilitat social, ambiental i econòmica i sobre l'educació per la sostenibilitat.